Bona nit. Quin somriure el d'Angela Merkel diumenge a la nit. Aquesta dona, que molts alemanys veuen ja com la protectora de la pàtria, ha guanyat per tercer cop unes eleccions i amb més vots que mai. Una fita que només havien aconseguit el pare de l'Alemanya federal, Konrad Adenauer, 14 anys en el poder, i l'artífex de la reunificació, Helmut Kohl, que va estar 16 anys a la cancelleria. Merkel, per tant, entre el panteó de líders germànics, ha demostrat, sens dubte, ser una gran líder per a Alemanya. Ho acabarà sent també per a Europa? Una màquina de guanyar eleccions és com podríem definir Angela Merkel, l'única líder de pes a Europa capaç de sobreviure a la crisi. Quin és el seu secret? Analitzarem la doctrina política que té aquesta dona, un manual de pragmatisme que qualsevol polític amb aspiracions faria bé d'escoltar. Després anirem en directe a Berlín i jugarem a fer coalicions. S'imaginen Rajoy i Rubalcaba pactant una gran coalició o Mas i Navarro governant junts? Nosaltres no, però explicarem per què pels alemanys és habitual fer-ho i quin preu pot posar l'SPD a la cancellera per tornar a governar plegats. I, òbviament, queda Europa. Ens agradi o no, tot girarà al voltant de Merkel, que seguirà manant sobre les nostres vides. Podem esperar una mica més de compassió de la cancellera de ferro amb els pobres del sud del continent, ni que sigui una mica més? Per tancar aquest bloc d'autor, Alemanya és cada cop més poderosa, però això no es tradueix en la seva política exterior. Reticents a ser líders, tenen una economia de gegant que xoca amb una diplomàcia més pròpia d'un país de segona. No va ser hora de canviar-la? I acabarem amb el judici de la dècada a la Xina. Bo Xilai, condemnat a cadena perpètua en un exercici d'exemplaritat i aparent transparència del règim. Però no és una cortina de fum? Hem comprovat com, lluny de ser més tolerant amb les denúncies, l'estat xinès acaba perseguint els qui les fan públiques. Merkel va entrar al Museu de Cera el 2005 amb aquest aspecte. Ara l'han hagut de fer nova, una mica més envellida, però guanyant autoritat i seguretat. Les mans amb aquesta posició de diamant típica de la cancellera que aquí diuen que és senyal de poder. Merkel s'ha guanyat la renovació de la seva doble al Museu de Madame Tussauds, però el que realment és digne d'estudi és la capacitat electoral d'aquesta física, doctorada en químiques, filla d'un pastor luterà. Toni Cruanyes l'ha seguit durant la campanya electoral i ens explica quines lliçons podem treure de Merkel, d'aquest manual polític que pot ser molt útil per a qualsevol estrateg de campanyes electorals. Què fa que una hagi guanyat per golejada i l'altra hagi perdut tan estrepitosament? En el camí cap a la cancelleria, per què els alemanys han deixat passar per tercera vegada Angela Merkel i li han barrat el pas a Pierre Steinbrück? És pel seu partit, pel programa o pel candidat? Amb un segle i mig d'història i un full de serveis impecable, l'SPD és el partit més fort d'Alemanya. En aquests moments tenen unes finances sanejades, governen en solitari o en coalició a 10 dels 16 lands alemanys, controlen amb els verds la cambra alta del Parlament i des dels anys de les reformes de Gerhard Schröder han plantat la bandera en el centre de l'espai polític alemany. Però també els cristianodemòcrates han caminat cap al centre amb el lideratge d'Angela Merkel. La CDU té votants urbans i rurals, de classes riques i treballadores. Durant la campanya no s'han cansat de dir que són el partit del poble. Potser per això les dues grans forces electorals alemanyes són les preferides ara per l'opinió pública per formar un govern de coalició. Das ist die offene Frage, ob es für Schwarzgeld reichen kann oder nicht. Die, glaube ich, kann man auch kurz vor der Wahl nicht beantworten, weil diese Feinsortierung der Wähler eben doch in diesen Tagen und Stunden vor dem Wahlsonntag stattfindet. Així, si els dos partits són valorats per igual pels alemanys, potser la diferència està en el programa electoral? A grans trets no hi ha moltes diferències entre les propostes de l'SPD i els cristianodemòcrates. El Bundestag ha estat el lloc de consens en política econòmica i europea.
Els fonaments de l'actual marc econòmic el van construir conjuntament entre els anys 2004 i 2009 amb Merkel com a cancellera i Peer Steinbrück com a ministre d'Economia. Fa un any, quan els socialdemòcrates van triar el seu candidat, el tema que més preocupava els alemanys era la crisi econòmica i per això van triar Steinbrück, perquè l'opinió pública el considera un polític competent en aquest terreny. Però, com ens explica el professor Mars Fratscher, de la Universitat Humboldt de Berlín, l'interès públic va canviar cap al debat sobre Europa. On the one hand, the German voter is very tired of hearing about the crisis, and second, because almost all parties basically have the same position. Yes, we help Europe, but the crisis countries need to do the reforms by themselves. So all the government, all the parties, all the opposition parties have essentially the same position on this. Sobre Europa, els socialdemòcrates van improvisar un discurs alternatiu al de Merkel i van treure's de la màniga una ajuda a Grècia i als països del sud. Després d'una recepció amb el president grec, Peer Steinbrück va proposar un pla Marshall II per la zona euro. Alguns experts van aplaudir la seva idea, però no la majoria de la població. Davant la primera persona del singular de Merkel, els socialdemòcrates han fet èmfasi en l'equip. L'eslògan, literalment, diu «El nosaltres guanyarà». Però aviat les ficades de pota de Steinbrück es van acumular. Va dir que s'apujaria el sou, que Merkel era més popular perquè era una dona. Va plorar en un programa de televisió. La CDU ha encarat la recta final cap a les eleccions personalitzant encara més els seus cartells amb unes enormes fotografies de la característica postura de Merkel amb les mans. La resposta de Steinbrück va ser desafortunada i les seves promeses de canvi cada cop menys creïbles. In 3 Tagen haben Sie es in der Hand, einen Regierungswechsel in der Bundesrepublik Deutschland herbeizuführen. Sie alleine haben es in der Hand. In 3 Tagen können Sie die los sein. Per les hemeroteques, aquesta campanya quedarà com l'entronització de la cancellera, amb titulars com «Tots són nans de jardí al costat de Merkel» o «Amb Merkel sempre en volem més». Als socialdemòcrates els queda aquests dies només donar les gràcies als seus votants i esperar les eleccions d'aquí 4 anys. Doncs anem ara fins a Alemanya. Allà hi tenim des de fa 10 dies a Toni Cruanyes. Toni, que ja no es deu recordar gaire de París. Toni, fa un any va seguir la campanya entre Nicolas Sarkozy i François Hollande. Ara, en canvi, seguit la de Merkel i Steinbrück. Amb quina et quedes? Bé, la pregunta no és fàcil. La de l'any passat va tenir l'al·licient que eren unes eleccions presidencials, el perfil dels dos candidats personal era molt fort i a més va acabar amb canvi, amb relleu a la presidència de França. Per tant, és difícil superar això. De tota manera, aquesta campanya segurament l'Alemanya està sent més transcendental. Potser ha estat més cerebral en el sentit que s'ha parlat més dels detalls dels programes i no tant d'idees generals sobre el país, que fan més per unes eleccions presidencials franceses. De tota manera, com deia, aquestes potser són més transcendentals i l'altre avantatge és que encara no han acabat, perquè la formació de coalicions és part també de la campanya. Sí, Toni, en aquest sentit, veus possible realment una coalició entre SPD i Merkel i, sobretot, quin preu poden posar els socialdemòcrates a aquesta coalició? La primera trucada d'Angela Merkel ha estat a l'SPD, l'altre gran partit, el que seria el partit líder de l'oposició, ha estat en aquesta última legislatura, i ara el debat, la pilota està en el terreny dels socialdemòcrates. De fet, ja a l'entorn de Schröder, dels que van governar a la dècada del 2000 al 2010 i després que ja van compartir govern amb Angela Merkel, ja s'estan jugant els càrrecs, ja estan demanant a veure qui vol ser ministre d'Exteriors, qui podria ser ministre de Treball, qui podria ser ministre d'Energia. Per tant, la vella guàrdia de l'SPD és la que està preparant aquest escenari possible de coalició. En canvi, les noves generacions, o fins i tot alguns dels líders regionals de l'SPD, amb aspiracions d'aquí 4 anys a liderar una oposició a l'actual govern, estan posant el fre per evitar tornar-se a cremar. I és que Angela Merkel té aquesta virtut, és capaç de cremar els seus socis de govern. En la primera legislatura van ser els socialdemòcrates i ara hem vist com ha cremat els liberals. Sí, Toni, ho dèiem també en començar. Com és possible aquesta mentalitat de fer coalicions a Alemanya? Aquí ens sembla impossible una coalició entre Rajoy i Rubalcaba, entre Mas i Navarro. En canvi, a Alemanya això és molt factible. Com s'explica aquesta cultura política?
D'una banda hi ha el factor històric i fins i tot el factor geogràfic. Els veïns, Suïssa, Àustria, tenen també sistemes polítics bastant proporcionals i que per tant obliguen a que hi hagi gairebé contínuament governs de coalició. Òbviament hi ha el factor també, com dèiem, històric. Des de la Segona Guerra Mundial ja es va buscar un sistema electoral que no permetés que un sol partit governés o que frenés, en qualsevol cas, ínfules de partits populistes que poguessin accedir al poder en solitari. Això s'ha vingut donant des de la Segona Guerra Mundial i aquesta vegada sembla que no serà una excepció, malgrat que Angela Merkel es queda tan sols a 4 diputats de la majoria absoluta. També això s'explica o s'explica gràcies a la campanya electoral. Són campanyes on no hi ha molts atacs personals d'uns contra els altres, perquè de fet els que fins al dia de les eleccions estan rivalitzant per uns vots, després s'han de seure a negociar amb una taula. Per tant, hi ha una política de consens que dura durant el procés deliberatiu, fins i tot també durant la campanya electoral, i que després pren forma de governs de coalició. I Toni, creus que aquesta voluntat de consens explica en part l'èxit d'Alemanya? Segurament. Alemanya ha viscut una situació molt complicada en els últims 20 anys, diguem, ja no mirem més enrere, però des de la reconstrucció després de la Segona Guerra Mundial fins després també la reunificació, dos països amb situacions econòmiques, culturals, de tradició política tan diferents, necessitaven un lideratge fort que segurament només es podia fer si era compartit amb almenys històricament els dos grans partits, els cristianodemòcrates i els socialdemòcrates, també amb els liberals, i hem vist que en els últims anys també els Verds han format part de coalicions a nivell regional, a nivell local. Per tant, el consens és important per explicar l'èxit alemany, l'èxit polític, però també l'èxit econòmic. Si no hagués estat perquè hi havia consens entre les dues famílies polítiques més importants, difícilment hi hauria hagut el canvi en la reforma del mercat laboral que ha permès l'Alemanya exportadora, potent econòmicament, segona exportadora mundial, recordem-ho, que es viu en aquests moments, si no hagués estat pel consens polític que hi va haver la dècada anterior. Doncs gràcies, Toni, molt interessant això que ens dius. Ara passem també a un altre assumpte relacionat amb les eleccions alemanes. Hem demanat al nostre corresponsal comunitari, Francesc Serra, que ens respongui a la pregunta que llançàvem també en començar. Podem esperar una mica més de compassió d'Angela Merkel amb la resta d'Europa, especialment amb els països del sud? I ens ho respon a cavall entre Berlín i Brussel·les. Si algú esperava grans canvis, quedarà decebut, perquè aquí a Berlín, a Alemanya, la narrativa, el discurs oficial de la crisi continua sent el mateix. Els països del sud han de recuperar competitivitat a base d'austeritat i de reformes i han de purgar l'excés de deute. Per tant, el govern alemany té molt clar el camí i quines són les pròximes etapes. I això vol dir que quan toqui negociar a Brussel·les l'anomenada Unió Bancària, cap a finals d'any s'aprovarà, encara que sigui una versió descafeinada, i que si Grècia al llarg del 2014 necessita més ajuda, que la necessitarà, doncs també rebrà més diners, però ni un pas cap a la Unió Fiscal, cap als eurobons o perquè el BCE perdoni part del deute. Per què Alemanya hauria de canviar la seva estratègia si des de la seva perspectiva funciona? L'euro sobreviu i el país torna a créixer. Molts es conformarien amb el que expressava un polític que coneix molt bé com funciona a Brussel·les entre bastidors, Jean-Claude Juncker. Ell esperava almenys que se suavitzin les formes i que es trobi aquest equilibri entre solidaritat i solidesa. Algunes xifres d'Alemanya. Té una taxa d'atur del 6,8%, la més baixa dels últims 20 anys. Una quarta part de tota la producció industrial europea surt d'aquest país, un dels més competitius del món. La prova és que és el segon exportador mundial, com ens deia el Toni, darrere la Xina, però per davant dels Estats Units, que té el triple de la població. I tot això enmig d'una crisi econòmica formidable a la resta d'Europa. Són aquestes dades el que han convertit Alemanya en la primera potència indiscutible a Europa. Cada cop és més clar que Berlín és el telèfon d'Europa que reclama la resta del món. Però, curiosament, els alemanys no volen ser líders ni tenen gaires ganes de tenir més pes al món. La seva política exterior n'és una mostra. L'analitza Lluís Caelles, que es pregunta si no ha arribat l'hora de canviar-la. En públic i en privat, Barack Obama ha demanat a Angela Merkel lideratge alemany en política exterior. L'equació és simple. Un pes pesant de l'economia mundial ha de tenir el seu pes equivalent en la geopolítica mundial. Quan a la porta de Brandenburg es van commemorar els 50 anys de l'històric «Jo també soc berlinès» del president Kennedy, el seu successor va espigolar el discurs amb demandes d'una política exterior que vagi més enllà de l'economia. We cannot dictate the pace of change
in places like the Arab world, but we must reject the excuse that we can do nothing to support it. Our alliance is the foundation of global security. We cannot shrink from our role of advancing the values we believe in. Peace with justice means meeting our moral obligations. Merkel el va escoltar, però el somriure de cortesia es va esborrar a poc del seu rostre i el brindis de la cerimònia, per molts, va ser un brindis al sol. Alemanya s'amaga quan la diplomàcia va més enllà de l'economia. Va passar el 2011, quan l'atac contra Muammar al-Gaddafi a Líbia va rebre el vistiplau del Consell de Seguretat de les Nacions Unides. Berlín es va abstenir, juntament amb Rússia i la Xina, i va molestar molt els seus aliats tradicionals. Va tornar a passar quan França va decidir intervenir a Mali. El suport alemany va ser testimonial. I ha tornat a passar amb la campanya dels Estats Units per bombardejar Síria. Alemanya es va incorporar tard i malament al grup de països que hi donaven suport sense cap més compromís. La cara de Barack Obama a la darrera cimera del G20 era un poema quan Merkel li explicava això, la política exterior alemanya. Per acabar d'entendre-la, només cal veure l'agenda de Merkel aquella mateixa setmana, reunió de contingut econòmic i comercial amb el primer ministre japonès i trobada també amb Vladimir Putin a Sant Petersburg per garantir gas i petroli a la màquina productiva alemanya. Aquest focus cap al comerç exterior, que representa el 40% del PIB, deixant de banda la vessant política, és una constant a Alemanya des de la Segona Guerra Mundial, quan el país va quedar privat d'influència exterior, fins i tot després de l'entrada en joc de la Unió Europea. Also politisch auch kontrolliert werden musste. Und wenn man sich die Geschichte der Europäischen Union und der europäischen Integration anschaut, dann wird man feststellen, dass es immer um diesen Ausgleich ging, dass man ökonomische Prosperität wollte, aber man wollte nicht, dass Deutschland zu stark politisch wird, aus historischen Gründen vor dem Hintergrund des Dritten Reichs. Wir sind jetzt heute in einer neuen Phase, wo Deutschland immer noch wirtschaftlich sehr stark ist, aber wo es auch große politische Themen gibt und politische Fragen gibt und eigentlich Deutschland seine ökonomische Stärke mit politischer Führung verbinden müsste. Das fällt den Deutschen, auch den deutschen Politikern, aus den genannten Gründen sehr schwer. Una manifestació del poder planetari que Alemanya esquiva la trobem aquí, al Consell de Seguretat de les Nacions Unides. I el poder es diu veto, ara en mans dels 5 membres permanents, Rússia, la Xina, França, el Regne Unit i els Estats Units. El Consell de Seguretat, però, té pendent una reforma que no acaba d'arribar i Alemanya, si més no preventivament, no ha pogut evitar postular-s'hi com a membre permanent. I think we can forget about the idea of having a German representation as a permanent member of the Security Council. No one wants it in Germany, and no one is likely to agree in case Germany wanted it. En matèria de relacions exteriors, doncs, sembla poc probable que a curt termini Alemanya se sumi a la diplomàcia moral que li demana Obama. Tot indica que el canal diplomàtic obert amb la Xina, el soci comercial més important de Berlín a la zona d'Àsia-Pacífic, ofereix més confort a Merkel. La cooperació econòmica és el fonament dels llaços bilaterals entre tots dos països. Ni Pequín ni Berlín no se n'estan de dir-ho. Alemanya és el major inversor europeu a la Xina. Més de 2.500 empreses germanes hi són presents. I la Xina ja és la tercera potència inversora a Alemanya. Merkel els ha desairat alguna vegada, com quan va rebre el Dalai Lama amb honors de cap d'estat. Però els xinesos ja han dit que la diplomàcia alemanya està menys polititzada que la d'altres països europeus. Business is business. La frase no és alemanya, però Berlín sembla haver-la adoptat. I el comerç, ara per ara, passa per davant de les obligacions morals que des de Washington es demanen a Merkel. Lliçons que podem treure del judici i la severa condemna al dirigent xinès Bo Xilai. Qualsevol altre líder que faci ombra o qüestioni la direcció ideològica de l'actual Politburó pot acabar igual, amb cadena perpètua, i les purgues a la Xina del segle XXI es fan en nom de la lluita anticorrupció. Però resulta que el règim, malgrat omplir-se la boca amb aquesta lluita, acaba perseguint els ciutadans que la denuncien. Tot plegat ho ha comprovat Sergi Vicente, a Pequín. Entre aquestes imatges de quan Po Xilai aspirava a convertir-se en un dels 7 homes més poderosos de la Xina i seduïa l'opinió pública amb la seva oratòria i polítiques socials, i aquestes altres, amb Po assegut al banc dels acusats, ha passat tan sols un any i mig.
En un país amb tanta censura, el judici ha estat una raresa, ja que s'hi ha pogut veure Puig defensant-se d'acusacions i refutant testimonis. Però hi ha dubtes sobre quantes coses de tot plegat s'han filtrat. La televisió xinesa, per exemple, va emetre la següent declaració de Puig el dia que se'l condemnava a cadena perpètua, quan tot indica que les imatges són del mes passat. 我感觉到审判长的掌握是文明的，是理性的，是公允的。这个同时呢，我也感谢法院，能够基本上让我把话讲出来。 Sorprèn aquest to d'agraïment i, a més, altres fonts diuen que la reacció va ser molt més violenta i de disgust. L'aspecte físic de por, just en el moment en què el jutge dicta sentència, també és molt diferent. La versió oficial és que en aquest cas la justícia ha funcionat, però hi ha la possibilitat que aquesta també hagi estat una purga política, que independentment dels errors que Puig Xilai hagi pogut cometre al Partit Comunista Xinès, ja li interessés treure-se'l al damunt. Al capdavall, en aquest país, el judicial no és un poder independent, sinó que depèn del mateix partit. I si això ha estat així, quines són les implicacions? Quina és la lectura política d'aquest cas? 在一个普遍贪腐的体制之下，任何高官都有可能被抓到贪腐的把柄。 Per a l'historiador Zhang Lifan, la clau de tot és la consolidació del poder dels nous líders xinesos. Abans de la seva caiguda, Puig Xilai era un rival polític de l'actual president Xi Jinping i podria haver obstaculitzat l'acció de govern, com les importants reformes econòmiques que s'han d'aprovar aquest novembre. 它不是一个司法案件，而是一个政治案件，但是呢，采用了这个贪腐控罪的方法来整肃政治对手。当然，根本原因还是薄熙来本人，他试图问鼎最高权力，但是他在这场斗争中他落败了。 Per a Zhang, l'estratègia de neutralització de qualsevol mena d'oposició és visible molt més enllà dels cercles polítics. En un estudi de gravació, Wu Hongfei i el seu grup assagen cançons. Els han prohibit actuar en públic. Tot va començar amb una piulada en el seu microblog, on va dir que volia fer esclatar una comissaria i edificis del govern. 当然是一个玩笑，他们认为我是寻衅滋事，当然我是一个无害的温良的主唱。 La broma li va costar 11 dies de detenció i la cancel·lació del seu compte. Però Wu és tan sols una de les incomptables víctimes entre les veus crítiques que ja s'ha cobrat l'anomenada campanya contra els rumors a internet. El mateix Xi Jinping va demanar al Departament de Propaganda que organitzés un exèrcit fort per apoderar-se dels nous mitjans i reconquerir l'opinió pública. Recentment, l'ofensiva s'ha intensificat amb criteris legals. Els comentaris considerats inapropiats que tinguin 500 repiulades o 5.000 lectures podran comportar penes de presó. 对一个建立在谎言基础之上的政权，真相和常识其实就是危险的。他自己也看到这种危险，所以呢，才开始在互联网上决定要收复失地。 Amb 4 milions de seguidors online, Murong Xuezun creu que és una qüestió de temps que els seus comentaris crítics el condueixin també a la presó. Intel·lectuals, defensors dels drets humans i fins i tot algunes veus crítiques dins del partit lamenten una campanya que podria acabar amb la relativa llibertat que els últims anys han brindat internet i especialment les xarxes socials. La mateixa llibertat que ha permès exposar conductes inapropiades d'una llarga llista de polítics i, irònicament, ha forçat el partit a impulsar la lluita contra la corrupció de la qual ara presumeix. A la Xina, acabem el món 324 d'avui. Tornem dimarts que ve amb la vista pujada al que passi a l'Assemblea General de l'ONU, que ha començat avui, i llançarem una pregunta ben simple de què serveix l'ONU. Això serà dimarts que ve. Avui, com sempre, els deixem amb algunes de les fotos dels últims 7 dies. Bona nit. Freunde der Jubelzeit, wir können uns heute alle freuen. Das ist ein super Ergebnis. Io sarò sempre con voi, al vostro fianco. È caduto o no? Si può far politica anche senza essere in Parlamento. Look,